Dissabte el derbi contra l'Espanyol a Cornellà, torna Araujo, ha tornat avui als entrenaments Araujo, també hi haurà evidentment Joan Garcia, un dispositiu important de seguretat per protegir-lo. Aquest derbi, què n'esperes d'aquest derbi? Creus que serà un derbi molt calent? Creus que serà un derbi que només es disputarà a la gespa o que també estarà una mica disputat a fora? Ens hem de centrar en disfrutar-ho a la gespa, en competir-ho a la gespa, en guanyar-ho a la gespa. Realment aquests partits, el jugador que ja ha viscut derbis des de petit, els que no, que han arribat més tard però que saben la importància que té per l'afició, pel club, per la lliga, són partits que realment no necessiten de motivació extra. Realment nosaltres estem bé, arribem amb una bona dinàmica, volem guanyar i es treballa per realment per competir bé, com estem fent, i per seguir en una bona direcció.